La Fira de la Música torna un any més a Cardedeu per donar l'oportunitat de conèixer tots aquells que treballen en qualsevol ram de la música. Els carrers del centre del poble s'han omplert de gent per escoltar tant a grups amateurs o professionals, escoles de música o fins i tot professors particulars. Per nosaltres, donar-nos a conèixer, perquè tot i que portem temps tocant ell per un costat i jo per un altre, i també junts amb altres formacions, aquesta és una formació nova, és un repertori nou i ens feia gràcia donar-nos a conèixer. Jo no havia estat mai i la veritat és que bueno, el que els he dit amb elles és ojalà fessin això a més pobles, a molts més pobles. La Fira de la Música engegava els seus motors amb tallers musicals i actuacions infantils i continuava amb el concurs de grups musicals a peu de carrer, on han actuat més de 30 músics. Tots ells han arribat a emocionar, transmetre i divertir a tots els visitants de la fira. Bueno, l'expectativa és passar una bona tarda i que tothom que passi per aquí pugui escoltar les cançons i estar en, bueno, en companyia, anar escoltant altres músics d'aquí que han vingut a la fira, igual que jo, compartir la seva música. Venim a presentar aquest CD, els nostres temes propis, que és això, el Cucurelles. Anem a fer el Cucurelles aquí a Cardedeu. L'objectiu és que la gent s'ho passi bé i que balli i que gaudeixi la nostra música una mica.